Em vas dur la nina d'Itàlia quan encara eres tu, quan encara eres. Em vaig perdre el moment exacte en què li va caure al cap. Devia estar badant per la finestra o estenent la roba a la terrassa o pintant-me la ratlla dels ulls amb la porta una mica entreoberta. Li penja d'un fil ara al cap i reposa lànguid sobre l'espatlla dreta. I els ulls miren avall, cap a la terra. Miren avall els ulls. I ara, quan et miro, ara que no bado, ara que no estenc, ara que no em pinto, miren avall també. I ja no sempre et trobo.